Hola, soc Javier Martínez, alumne del curs de capacitació per a l'ensenyament en valencià de la Universitat Miguel Hernández amb la professora Glòria Cedrán. Us presentaré un tutorial explicatiu a l'estil Petxacutxa sobre un tema molt important de l'assignatura de Física i Química del tercer d'ESO. Aquest tema és la llei dels gasos. Aquesta teoria introduirà per primera vegada el concepte de model i encara que siga una imatge bàsica, serà un primer punt de partida molt eficaç per al desenvolupament dels models atòmics. En aquest tutorial es farà un estudi qualitatiu de totes les relacions implicades d'una forma molt senzilla. La teoria cinètica explica les propietats macroscòpiques de la matèria a partir d'una visió microscòpica. Aquesta teoria es basa en tres hipòtesis. Primera, la matèria està formada per un gran nombre de partícules molt petites i invisibles. Segon, aquestes partícules es troben en constant moviment que augmenta si s'eleva la temperatura. I per últim, entre les partícules hi ha forces atractives, la intensitat de les quals disminueix a mesura que augmenta la distància entre elles. És el funcionament molt semblant al d'un moll elàstic. La intensitat de les forces de cohesió, la diferent disposició de les partícules i la seva mobilitat estableixen les diferències entre els tres estats. Sòlid, forces molt intenses. Les partícules ocupen posicions fixes i tenen moviment de vibració. El líquid, forces intenses, partícules molt properes, però no ocupen posicions fixes. Tenen certa llibertat per a desplaçar-se. Per últim, els gasos, les forces d'atracció entre les partícules són menyspreables. Partícules en desordre total xoquen elàsticament entre elles i amb les parets del recipient. Aquesta imatge resumeix gràficament el que acabo de dir. Un concepte molt important és el de pressió. La pressió és l'efecte de milions de col·lisions de les partícules que formen el gas contra les parets del recipient que el conté. No podem medir el xoc d'una sola partícula, però sí la suma de l'efecte de centenars de milions de col·lisions. L'instrument utilitzat per mesurar la pressió d'un gas s'anomena baròmetre. La relació entre variables és la següent. Si puja la temperatura d'un gas, la pressió també no fa, ja que la velocitat mitjana de les partícules s'incrementa i hi haurà més xocs contra les parets. D'una altra banda, si disminueix el volum del gas, augmentarà el nombre de xocs contra les parets. Això provocarà una pujada de la pressió del gas. L'estudi qualitatiu i quantitatiu de les relacions d'aquestes variables resultaran les lleis dels gasos. Controlar la influència de tres variables alhora és massa complex. Per tant, deixarem una sense variar. En primer lloc, deixarem la temperatura constant. Si, per exemple, reduïm el volum de les partícules, tenim menys espai per a moure's. I, per tant, el nombre de col·lisions augmentarà i ho farà exactament en la mateixa proporció que disminueix el volum. Una visió gràfica d'aquesta situació la podem trobar en aquesta simulació. Si reduïm el volum, podem comprovar com hi ha més col·lisions i la pressió del sistema augmenta. Tanmateix, si ara eleven el volum, el nombre de xocs disminueixen, provocant una baixada de la pressió. Quan una variable augmenta i una altra relacionada disminueix, hi ha una traducció matemàtica que descriu aquesta situació física. Tenim dues magnituds inversament proporcionals i la seva representació és la d'una hipèrbola. En qualsevol punt, sempre que multipliquen la pressió i el volum, obtindrem el mateix resultat. En segon lloc, deixarem la pressió sense variar, o sigui, el nombre de col·lisions sobre les parets ha de ser el mateix. Per tant, si s'augmenta la temperatura del gas, el nombre de xocs creixerà, i perquè la pressió no varie, el volum del recipient ha d'augmentar, ja que de no fer-ho, les partícules col·lisionarien més vegades contra les parets del recipient, provocant una pujada de la pressió. Una visió gràfica de la situació entre el volum i la temperatura la podrem veure en aquesta simulació. Si eleven la temperatura, podem comprovar com hi ha més moviment de les partícules. Aleshores, quan la pressió ha de romandre constant, cal augmentar el volum perquè el nombre de xocs no canvie. Quan una variable augmenta i una altra relacionada ho fa també al mateix temps, la traducció matemàtica que descriu aquesta situació física és que tenim dues magnituds directament proporcionals i la seva representació és la d'una recta. En qualsevol punt, sempre que dividim la temperatura i el volum, o al revés, obtindrem el mateix resultat. Per últim, ara deixarem el volum sense variar. És evident que l'única manera que es pot augmentar el nombre de col·lisions de les partícules de gas sobre les parets, és a dir, augmentar la pressió,
és augmentar la temperatura i, per tant, el moviment de les molècules. També passa el cas contrari. Si es vols disminuir la pressió mantenint constant el volum, cal disminuir la temperatura. La simulació de la relació entre la temperatura i la pressió és molt intuitiva. Si eleven la temperatura, podem comprovar com hi ha més moviment de les partícules i, per tant, hi haurà més xocs contra les parets. És obvi que la pressió pujarà. Al contrari, també. En el cas del volum i la temperatura, quan una variable augmenta i una altra relacionada ho fa també al mateix temps, la traducció matemàtica que descriu aquesta situació física és que tenim dues magnituds directament proporcionals i la seva representació és la d'una recta. En qualsevol punt, sempre que dividim la temperatura i la pressió, o al revés, obtindrem el mateix resultat. Així he posat el resum de les tres lleis i la seva dependència matemàtica. La llei de Gay-Lussac realment és una combinació de les altres dues i és per això que de vegades es formula com la llei de Charles-Gay-Lussac. Per una altra part, la unió d'aquestes tres lleis resulta en la llei general dels gasos ideals. Per a finalitzar, he de fer referència a totes les imatges utilitzades en aquest tutorial que tenen una llicència Common i que a continuació es descriuen. Especial menció m'agradaria fer a FET Simulations, que és una web de la Universitat de Colorado on es recopilen simulacions com a resultat de diversos projectes d'alumnes sense cap tipus de llicència comercial. Res més, espero que aquest tutorial hagi servit d'aclariment de la teoria cinètica i que les lleis dels gasos s'entenguin millor. Per ampliar informació sobre aquest apassionant tema, anar al meu blog, el racó TIC de la física i química d'ESO.